Hola, bon dia. Us volia saludar amb motiu d'aquest esdeveniment cultural de Sant Jordi a Radosa. Em dic Toni Pons Mesquida, som de Ciutadella i estic fent feina com a professor a l'Institut Esbial Martí de Ferreries i també estic de secretari en el Consell Escolar de Menorca. Res, només us volia enviar un missatge d'ànims a tota la comunitat educativa i desitjar-vos una bona diada de Sant Jordi a Radosa. Us animam a regalar llibres, tot i que sigui a Radosa, confinats des de casa, i crec que xerra en nom de tots els mestres i professors que realment volem, desitjam poder trobar-nos uns dies a final de curs amb els infants, amb els joves, i poder fer un tancament de curs com es mereix després d'una situació tan incerta i tan complexa com la que estem vivint ara. Només desitjar-vos això, molta salut i que tingueu una bona diada de Sant Jordi a Radosa.